oblits i gel sagnant arrossega altius enderrocs, corbelles al verd de mà impossible del prat. Apareix el narrador somiat pel poeta, de l'Evi Espant en hàbits llavis, encisat pel públic que desconeix i estima, que enlloc no veu, però hi batega, i mou el primer gest del recitat. Som la memòria del solatge d'un vi no begut, no el clam joiós de qui enceta la set d'una síndria. Un capvespre de coure lentíssim com pluja acompanya d'hivern la illa. Dins un rogle de llum que trenca ombra, amb cridòria de gemecs com un vent de carícies o agulles. Assassins de la il·lusió, vosaltres ens heu fet orfes i germans dels voltors. Carnús, carner, ferum, ferits carnets. Íntims i ofegats els signes que declara amb èmfasi amarg la consciència. Llancem-nos, companys, al cant plaent de l'agonia. Aviat els bàrbars a les portes de Roma. Que diria avellat el benvolgut Cavafis, o escolteu, amics, la contarella. Silenci d'encisi. Comença la funció. Somniporta que s'obri. Llums secs. Enderrocs plens de vides. Brutícia. S'acompleix el passat a l'instant del deler. Talment, fantasmàtica rondalla de sorolls, de pallorfes folrades i cossos untats de suor. Perfils s'escapolen pel fosc vent del full. Cada mot, el fang modelat pel tacte immens d'una història petita que ens ha parit a un cau de serpents, on tanmateix lluitem com nàufrags contra el mar. Brutícia. Els gossos, revolcant-se plaents per la successa, amaguen llur olor, antic instint salvatge per no espantar cacera. Inútil gest, car mengen en plat les obres del Senyor. T'agrada el lleu amb gust de fel, cruel, i et saps manoll de fils trencats, resum i conclusió de batalles perdudes, de passats presents i amagatalls a l'ombra. Adolescent que escriu el seu primer poema. Amic silenci, vas deixant l'escriptura blanca del teu pas. Jo, l'eina buida entre la brossa estèril. Llor de plaer, engrunes del desig, com els senglars, estimes la brutícia.
ho sé, no és aquells que ara mostres. Tanmateix, i d'un farcit de mots tan meus que hauria de pintar-te novament. O millor, destruir-te. de nombre extranjero que arribó a Marsella una noche entera. El port, un dignari d'estimadors, de negociants, de mariners, de tavernes.
mira la tristeza doliente y cansada del acordeón. Peixos coents, lluís vius, voltaven per tornar a la Xiques, peix, qui vol peix? Molls i morralla, carrancs i vetes, sèpies i sepionets, aladrocs, cabuts, galeres i llucets. Xiques, un peix fresc acabat d'arribar del mar. Es el recuerdo de un pasado que nunca más ha de volver. Mira su nombre de extranjero, escrito aquí sobre mi piel. Si te lo encuentras, marinero, dile que yo muero por él. D'aquest univers de delícies, ara en venen veus salobres. Gavines voladores, les pescateres amb cistelles de vidre i algues, i una rialla de llençols salvats. Sapore di sale, sapore di mare. Cansats escuders d'un guerrer que agonitza, la grandiosa batalla perduda en el capvespre, desitgem que els voltors famolents ens alliberen de tanta sang que ens taca i esclavitza. No hi ha ningú. La festa s'ha acabat. He apagat els llums del jardí. Grisors matinals. Perfums. La lluna i jo somriem de les nostres soledats. No hi ha ningú. Fa poc hi havia taules parades amb menjars apetitosos, músics que tocaven melodies d'altres temps, un tràfic de converses, de coberts, de desitjos, de criatures, d'adolescents adelerats per les foscors. Ara hi ha cadires caigudes, papers tirats, borilles esclafades, taules brutes, botelles buides, plats runosos, estovalles tacades, gots amb glaçons dissolts, copes de cava trencades, peladures de fruites, dolços fent-se agres. El cel, silenci. El que fa no res era present, ara és passat. La grisa llum de l'alba al lluny. Contemple aquest mut espectacle d'apoteòsiques deixalles com un soldat ferit mira el camp de batalla després de la victòria. Silenci. Algun gemec llunyà, el cant d'un gall. Viure és només sentir passar la vida. Celebrem el que hem viscut i el que vivim. Més val celebrar el goig sempre fugaç que no planyer els plaers, ai, perduts. Tot és efímer. Tot. Delers i dolors.
fent el darrer brindis.